tothom, avui us presentaré exercicis de mobilitat articular amb dues cadires. Com podeu comprovar, necessitem dues cadires. Si tenen un esglaonet o un pèl de llit o aquí a sota, millor, val? Perquè així s'hi hem d'adaptar. El primer exercici faríem una mica d'escalfament, elevacions de genolls, qui pugui puja dalt, qui per equilibri vagi una mica més desestabilitzat, puja baix o inclús s'agafa una mica, val? Sobretot pròtesis de genoll o pròtesis de maluc ho fan des de baix. Qui pugui a dalt, podeu fer variants amb els braços, obrint i tancant els dits de les mans per treballar una mica el tema de l'artrosi. I també podem fer obrint i tancant, amunt i avall, alternat, d'acord? El mateix exercici podria fer-se asseguda des d'aquí, sobretot quan seiem l'esquena ben recolzada i ben recta, mirant endavant. Intentem pujar aquí un peu i després l'altre. Qui no, qui pugui a sota, doncs ho fa a sota, d'acord? I si no, cap a l'altre mateix. Obrir, pujar, baixar, obrir, tancar, inclús podem fer aquí una mica de rodillo, d'acord? Podem fer també una mica de treball d'abductors, obrint i tancant pels laterals, d'acord? Recordeu, 15-20 repeticions, 3 sèries, 1 minut, 45 segons de descans. Després podríem fer aquest. És de dificultat una mica més elevada, treball isomètric, força de cames, notareu que estira el quàdriceps, 10 repeticions és suficient, pujar i baixar, d'acord? Pujareu poquet, però el treball és molt. I després podeu fer 12-15 alternat, una dreta, una esquerra, d'acord? Treball isomètric. Després podem fer una mica de flexions de tronc, panxa endintre, anem a buscar la punta. Qui no arribi, busca el genoll, qui no arribi, mitja cama, i hi ha qui pugui, màxim nivell de dificultat, a buscar la punta del peu. D'acord? I després, per últim, tindríem aquest que és molt complet, treball d'abdominal, ben assegut, qui pugui, puja dalt. Veureu que si poseu la mà fa un treball fort l'abdominal inferior i superior, aquí. I llavors ja anem afegint graus de dificultat. Pujo braç dret, 15 vegades, 10 vegades, cadascú el que pugui. 15 braç esquerre i el màxim nivell de dificultat que seria dos braços, dos cames. Aquest és bastant complex, però hi ha molta gent que el podrà fer. I si no, sempre tenim l'esglaonet més inferior, que podríeu pujar a l'esglaonet inferior, d'acord? Doncs això seria una mica tot. Primer vídeo, primera part, exercici mobilitat, dos cadires. El següent vídeo continuem. Moltes gràcies.